Anem a veure el Ralphys, que abans no he ensenyat cap, perquè a l'estiu, doncs, bueno, més o menys són sempre les mateixes. La sandalieta, tancada, oberta, per nena, amb tovallola, algun estampat. Això és el Ralphys, que és de Cabrera, ¿vale? La Merceditas, sandalietes amb tovallola, igual. ¿Vale? Com dient, li diem Ralphys, però és Cabrera igual, Passem a una mica de xineles, també divertides per un nen, que també aquesta numeració la fan fins al 41, O sigui, n'hi ha nens avui dia que fan el peu molt gran. Totes aquestes són de nen. I aquestes d'aquí són de nena. L'unicornio obert i tancat, l'estiu, l'arcoiris, l'arc de Sant Martí, flamingo, molt xules. Això és Cabrera, Ralphys de nen.